Si de fosc tombo pel riu, la calor es fa insuportable i no ha estat el jorn amable, tot meditatiu. Si de fosc tombo pel riu, castanyetes de cigonya, campanetes de mil grills, en jocs tornen els perills i en coratge la vergonya, castanyetes de cigonya. Entre els arbres i una canya, aromes d'orà i alger. Sota un salze ploraner, una mora ja s'hi afanya entre els arbres i una canya. A la llum d'una clariana, uns prínceps de Bangladesh els daus tiren cap a l'eix d'una mística rotllana. A la llum d'una clariana. Més enllà en una banqueta toca rigui una guitarra. Uns negrets sota una parra encenen una trompeta. Més enllà en una banqueta. L'equip de l'imperi Azteca juga un partit de futbol. Quan el més petit fa un gol, rebrote la mata seca. L'equip de l'imperi Azteca. Branden força la mangala, un gitano romanès. Una russa s'alça més, la mitgeta dalt l'escala. Branden força la mangala. Dins d'aquesta dansa fina no hi ressona to nadiu. L'ilerget no balla al riu, és maldestre i ja no afina dins d'aquesta dansa fina. Una bona sociologia de la